Estem fartes de violències masclistes. Estem fartes de no poder sentir-nos segures de festes a la feina o al carrer. Dissabte passat es va produir una violació a Sant Cugat. El mateix dia, a Sabadell, una altra noia va ser violada. I això és només el que sabem, els casos que han sortit a les notícies. No podem permetre'ns seguir sent una societat que tolera la violència masclista, perquè sabem que les agressions sexuals, així com els assassinats de dones en mans d'homes, són només la part més greu i visible de la violència, però aquesta és només possible quan no actuem des de l'inici. Quan caiem davant de la violència, quan perpetuem rols, quan incentivem el mite de l'amor romàntic, perquè si no actuem davant de cada mostra de masclisme, estem normalitzant tot allò que ens deixa les dones com a éssers inferiors, tot allò que permet que ens acabin agredint o assassinant. Davant d'un oci sexista, d'una ciutat que no té en compte les dones i la nostra seguretat en zones molt poc il·luminades. Davant de la publicitat que ens mostra com a objectes que els homes poden fer servir com vulguin. Davant de la manca de perspectiva feminista en la formació, estudiants i professionals. Davant de tota una cultura de la violació i una manca de voluntat de fer-hi front des de tots els àmbits, seguirem lluitant. Perquè no pensem quedar-nos quietes i callades. Tenim tot el dret de tenir vides que valguin la pena de viure. I sabem també que davant d'una justícia patriarcal només ens tenim a nosaltres per defensar-nos. Per això fem xarxa. Per això ens farem fortes si estem juntes. Per això ens defensarem de cada agressió i per això som avui aquí. Per mostrar que no pensem tolerar el masclisme ni a Sant Cugat ni enlloc. Sabem que cal canviar-ho tot perquè puguem ser lliures. Que cal que totes ens impliquem. Per això aquest 8 de març aturem el món i per això cada dia seguirem combatent la violència. Seguirem reclamant vides dignes, seguirem juntes i organitzades i no mirarem mai més a una altra banda. Perquè si ens agredeixen per ser dones, com a dones respondrem. Cap agressió sense resposta. Violència masclista, ni a Sant Cugat ni enlloc.